Hola, bona vesprada. Li diuen l'Steve Jobs de Castelló. És un geni d'internet i les noves tecnologies i ha treballat per a un alt directiu de Google, a Silicon Valley, la cuna mundial de la informàtica a San Francisco. Un currículum que, la veritat, impressiona. Més encara, per la seva edat, té tan sols 19 anys i esta vesprada està amb nosaltres per a contar-nos el secret del seu èxit. Pep Gómez, bona vesprada. Bona vesprada, Amàlia, què tal? Bueno, només 19 anys, però molta experiència. Volia que me contares a quina edat va començar la teva trajectòria. Bueno, pues jo vaig muntar la meva primera empresa, jo crec que sobre els 13-14 anys, més o menys. Va ser una etapa un poc estranya en la meva vida, no? Perquè va ser molt de... Pues jo veia això més com un joc que com un negoci. Es deia Mewit, era una plataforma de microblogging, molt paregut al, no sé si coneixeu Twitter, però molt paregut sols que per a empreses, no? Llavors, bueno, com jo tenia 14 anys, va sortir un poc mal. Després vaig muntar la meva segona companyia als 16 anys, que es deia Redondea, que era per a grups de música. I després vaig marxar a Silicon Valley. Suposa que d'això te vindrà lo del Steve Jobs de Castelló, te molesta? Bueno, no, o sea, no sé, vull dir, jo crec que és massa per a mi. O sea, jo tinc 19 anys, no sé molt de res, sóc un emprenedor que estic, bueno, provant a veure què tal van les coses i intentant que bueno, tirar projectes endavant, no? I llavors, bueno, no sé. Jo voldria que es detingués en l'inici del moment, fa 2 anys, quan tenies 17, quan agafares la maleta i te n'anares a Silicon Valley. Com ho aconseguires? Com aconseguires el treball? Pues mira, jo vaig portar a Bernardo Hernández, que va ser el meu jefe després, a una conferència. El vaig convidar a una conferència i li vaig dir, mira, Bernardo, en castellà, no? Li vaig dir, no te puedo pagar, però te invitaré a una bona paella, tal. Vaig estar un any intentant que vinguera i al final, pues, va vindre, no? Quan va decidir vindre, pues parlant, després m'he de fer una oferta de treball. Al principi va estar un poc complicat per temes de visats, però bueno, després d'un any pues vaig aconseguir el dia, jo recordo el dia que vaig acabar selectivitat i segon de batxillerat, que el dia següent pues ja estava volant a San Francisco, no? Però bueno, és molt fàcil, suposa que fàcil molt d'esforç, jo crec que és molt d'esforç, molt de treball, molt ser pesat, cal ser molt, molt persistent. La insistència és la clau. És molt important, és molt, molt important, no? Ser insistent, però jo crec que és això, vull dir, jo no sóc ningú especial, no? Simplement que jo crec que amb esforç i amb persistència arribes sempre a fer coses. Bueno, suposa que Silicon Valley serà un altre món, m'agradaria que m'explicares com te va anar l'experiència allà. Pues mira, la veritat és que és un altre món i no és un altre món, no? És una experiència molt xula. Jo crec que tenen unes coses que ja tenen assumides que nosaltres ens queda per assumir. Jo crec que és molt paregut. Jo sempre dic el mateix, no? Que per què aquí a la Comunitat Valenciana no podem ser el pròxim Silicon Valley, no? I sempre dic que crec que no podem ser ara, avui per avui, però que sí que podem ser en els pròxims... Creus que és possible? Sí, 2-3 anys. El que passa és que fa falta un canvi de mentalitat. Fa falta que la gent comenci a pensar realment en com faig les coses, vaig a provar, que la gent isca de la universitat. Així tenim una de les meves universitats d'enginyeria d'Espanya, la de la Politécnica de València o la Universitat Jaume I de Castelló, que està ple d'enginyers que per sort o per desgràcia no hi ha ningú que els impulsi a dir, bueno, acabar la carrera i monta una companyia, monta un projecte, vaig a provar, no? Diguem que la diferència principal que jo veig d'allí o aquí és el fet de dir que si allí tu t'equivoques no està mal vist, no? I aquí si t'equivoques, com ja lo que s'ha equivocado, que ja te lo dije, no? I és un poc l'exemple. Suposa també que la diferència estarà en els mètodes de treball, no? La metodologia de treball és molt important, és molt important. Allí són molt més centrats, molt més equip on focus, que diuen allí, no? Molt més centrats en un tema. Però no especialment, no és algo... És algo que s'aprèn, és algo que si canvies la mentalitat no és difícil. Tot el món pot aprendre a fer d'això. Jo he vist molta gent que arribava allí i que potser no era el que s'esperava que arribarien a ser, no? I te fas bo a la força, per l'ecosistema, no? L'ecosistema que s'ha creat. Llavors, jo és una qüestió de crear ecosistemes. La universitat forma part d'això, les institucions públiques i locals formen part d'això, els mitjans de comunicació formen part d'això, i jo crec que un poc en el mix de tot és com funciona, no? I ara has tornat a casa, a Espanya, a Barcelona, crec. A què te dediques ara? Pues mira, el passat juny vaig decidir dir-li a Bernardo que ho deixava tot i que em centrava, que m'anava a muntar la meva tercera companyia, no? Aquesta companyia es diu Fiber, és una companyia que va canviar la manera en què la gent organitza els seus plans. De fet, nosaltres sempre diem que anem a canviar el món, i jo crec que és veritat, l'anem a canviar i ahí estem. Vam començar el juny, al setembre vam començar la ronda de capital, ara just l'hem tancat, i amb moltes ganes, la veritat, moltes ganes, molt d'esforç, molta gent, i Barcelona, doncs, està bé. És a dir, no és Castelló, no és València, però... Però no s'està mal, no? És una empresa d'aplicacions de mòbil, no? És una aplicació, una única aplicació mòbil. És com una... No és una xarxa social, és una ferramenta social,
però és una aplicació que integra altres redes socials, altres xarxes socials, per a poder-les utilitzar tu amb major facilitat. Bàsicament el que fem és transformem o per primera vegada ajudem a la gent a decidir què fer en la ciutat, no? On van els seus amics, on va la gent, on va la xica que t'agrada, el xic que t'agrada, com ho vas a fer, com tal, no? Un poc ajudem a organitzar els teus plans, el que vas a fer, no? No sé si eres conscient en que en un moment en què el 43,5% dels joves no té treball ni tan sols estudies, però tu, els teus projectes van per una altra banda, no? Què opines de la situació dels joves en aquests moments? Jo crec que no tenen un camí clar. Jo crec que hi ha molta gent que acaba la carrera. El primer que hi ha molta gent que estudia la carrera i que en realitat no sabia què fer. És a dir, estudia la carrera, no sé molt bé què fer, però estudia això, no? I també crec que hi ha molta gent que ha acabat la carrera i que no sap molt bé què fer, no? Qual és el camí al que ens han destinat a això, no? Quin és el camí que és el que tinc a seguir? Exacte. Llavors jo crec que aquí, bueno, hi ha moltes solucions, no? Hi ha solucions d'agafar i de muntar la teva companyia, hi ha solucions de juntar-te amb altres persones a muntar companyies, però bueno, és que és el que jo sempre dic, no? No pots esperar a buscar un treball perquè, o sigui, pensa a llarg termini. Tu què vols? Tindre un treball i t'agatar les meves 8 horetes i anar a casa? O monte un projecte que, a més de que m'apassiona i és la meva vida, a més, probablement me faig ric en uns anys i puc ajudar a altres empresadors com jo, que quan estaven perduts i van acabar la carrera. Això t'anava a dir, perquè pareix que lo de cobrar una nòmina a final de mes, treballar per una empresa, s'està acabant, no? Ja he canviat això, s'ha canviat radicalment. O sigui, s'ha acabat el mundillo de me hago mis 8 horetes i me voy a casa. Però això és que s'acabarà ja. O sigui, s'acabarà per conforme està la situació i perquè no hi ha una altra manera que ho fem entre tots. O sigui, no se pot fer uns pocs donant treball a molts, sinó que entre tots hem d'intentar creure'ns-ho, no? Canviar la mentalitat. O sigui, ja no és un treball per treball, és fer el que t'agrada i quan trobes el que t'agrada, disfrutar d'això. No? I què creus tu que li falta als joves d'avui en dia? Un canvi de mentalitat? Exacte, bueno, un canvi de mentalitat i sobretot que s'ho creguen, que ens creiem que podem ser un Silicon Valley, que creiem que podem ser, no que mirem els demés, perquè sempre fem això, no? Mirar els demés i dir, no sé què, però que ens mirem un poc, que fem un poc d'autocrítica i diguem, bueno, jo també ho puc fer, no? Jo també ho puc muntar. Avui precisament s'ha aprovat la reforma laboral que bonifica als emprenedors. Tu creus que això solucionarà un poc aquest tema? Bueno, jo no me l'he mirat en calma, la veritat, però per lo poc que he anat escoltant, crec que hi ha coses interessants, hi ha coses més interessants, hi ha per a tots, no? El que passa és que jo esperava o crec que es podrien fer algunes coses més per a lo que se diuen business angels, no? Que són els inversors de capital inicial que hi ha al món, però que estic segur que canviaran, que si no són ara, seran la següent, o si no s'inventaran històries, però que tenen que canviar perquè jo crec que poc a poc tot el món ens ha donat compte que és l'única manera, no? Falta a Espanya una cultura d'emprenedors, gent que s'atrevisca a fer coses en aquests moments de crisi? Falta molt, falta molt. Hi ha alguns, cada vegada més. I hi ha molts exemples de gent que va muntant companyies i que va fent coses, però falta molt. I falta molta mentalitat de me lo busco jo, me lo monto jo i tot això. Falta molt, però jo crec que anem en el bon camí. Jo crec que ho aconseguirem. I l'altra opció per a molts joves que ja ho estan decidint és anar-se'n als estrangers. Creus que els joves espanyols estan suficientment preparats per a competir amb els joves d'altres països? Mira, jo crec que és bo que la gent prove a anar fora per a veure el que hi ha fora i després veure el que hi ha dins. O sigui, jo crec que aquí tenim algo que no tenim a ningú altre, a moltes poques, no conec tot el món, però jo crec que tenim un entorn ideal, no? Aquí, especialment a la comunitat valenciana, tenim un entorn, una qualitat de vida brutal, una manera de fer les coses que sempre ens hem buscat la vida, del món de la ceràmica, del món de tal, sempre ens hem buscat la vida, no? El tema és que crec que sí que Hi ha maneres de fer-ho i que podem ser nosaltres també. El que passa és que és bo que la gent vagi a fora un parell d'anys, que prove i que diga, bueno, ja l'he entendido, ara lo implemento aquí, no? Jo crec que sempre és bo i que tots els programes que hi ha per a ajudar a això són més que bons, no? És bo mirar els demés i mirar nosaltres també. I tornaries a repetir tu l'aventura americana? Sí. I anime a tot el món a que ho faci. A que facis dues coses. Si vas a muntar la teva empresa, és igual on estigues, munta-la aquí. Però si vols provar al principi per a saber un poc, per a agafar contactes, sí. Però ja que te tinc així, vull aprofitar-me de tu i volia fer-te una pregunta. Dime. Si jo fora la teua millor amiga, en quin sector m'aconsellaries invertir o a què me podria dedicar? Tecnologia, sempre. Només tecnologia. Però tecnologia has de concretar un poc. Bueno, mira, jo entraria en el món dels mòbils i sobretot en algo que la gent no... Jo crec que és un punt en el que la gent encara no acaba de veure, no? Que és que hi ha molts sectors tradicionals
És a dir, jo crec que la clau està en aquest punt en el qual encara existeixen barreres d'entrada entre el món digital i el món tradicional. És a dir, el punt en el que encara existisca algo en el món tradicional que tu no pots aconseguir en el món digital, és algo que no s'entén i que ahí justament en aquest límit és on jo crec que tenim que jugar. En les coses que encara existeixen, els problemes reals que té la gent avui en dia de comunicació a tot el món, el tema de l'educació, els temes del comerç, no? Moltíssimes coses de logística, de treball en equip, moltíssimes coses podem fer a través d'internet i que encara no s'han fet, no? I que estan per fer, o sigui que sí. Jo t'aconseguiria invertir en projectes que realment estiguin afegint, o sigui, estiguin fent algun procés de valor afegit, estiguin afegint valor o estiguin eliminant intermediaris, reduint la cadena de valor, alguna cosa així, no? I, bueno, en el teu cas no tens estudis superiors, crec, no? Bueno, estic estudiant per la Universitat Oberta de Catalunya, el grau de màrqueting, i a més, bueno, pues ara segurament faré un curs de postgrau, encara que no tinc el títol oficial, però estaré fent-lo part-time a la vegada que faig el meu tal. Però, bueno, és que jo tampoc sabia molt bé què fer, la veritat. Quan vaig acabar l'institut no sabia molt bé. No, t'ho deia perquè molta gent que no té treball, molts joves estan aprofitant aquests temps per a formar-se més i no sempre la formació és igual a tindre èxit en el mercat laboral. En el teu cas és un exemple. Bueno, és una manera, és que depèn. Si aquest és el meu cas i jo el que m'he dit és a ser emprenedor, a visualitzar els productes, fer bé un producte, fer una cosa, agafar un equip i tal, bueno, pots estudiar psicologia, o és la filosofia, una formació humanista, no? No ho sé, depèn. Però, per exemple, enginyeria jo crec que és bàsic, tenen que estudiar enginyeria, no poden ser, perquè tenen una sèrie de coses que o les aprens treballant o les aprens estudiant. Jo crec que la universitat té una bona base, però no els 30 màsters que venen després, no? I per últim, voldria que em digués, quin és el secret, quina és la clau de l'èxit? És molt difícil, però bueno. Jo crec que és ser pesat. Jo crec que és això, ser molt persistent, tindre una sola cosa, no fer 20 coses a la vegada, només fer una única cosa, centrar-te i fer-la bé. I aconseguir fer-la bé. Al final, potser no ho fas bé, potser t'equivoques, però si fas una sola cosa i estàs pesat, pam, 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 al final segur que ho aconseguis, no? Bueno, ens quedem en aquest consell, prenem bona nota de tot el que ens has contat. Molta sort. Moltíssimes gràcies, Amàlia, per convidar-me al programa, o sigui que moltes gràcies. Moltes gràcies i molta sort a la teva trajectòria professional. Gràcies.